Avui fa tanta calor que no tenia ni ganes de parlar, així que començo pel final. He anat a fer el Manhattan Extended i està bé, està xulo, divertit. Està tot secot ara, però és el que hi ha. I després he fet una bassa de porc, que feia molt que no la feia, i un John Reis, que igual. Menys mal que demà ens anem cap a Guils, tu, cap a la Cerdanya, que no farà tanta calor. Disfrutarem molt, perquè això és un infern, tu, mare meva. Bueno, ja us faré un vídeo des d'allà més ben parit.
im Norden das Leben, im Süden der Tod. Der Kampf geht weiter, doch die Schlacht ist verloren. Ara ja toca anar a fer alta muntanya. Aquest any no sé què farem, però jo vull anar a fer un Puigmal, com sempre. Tinc moltes ganes de fer un Canigó, poder un Taga, que no l'he fet mai en bici, coses així. Si teniu ganes de fer alguna aventura guapa o que us l'agravi, poseu-m'ho aquí en els comentaris i mirarem de fer-la. Vale? Vinga, va, animeu-vos a escriure. I deixeu-me un like i subscriviu-vos. Ja!